Dins de cadascú de nosaltres hi ha una finestra que dona a l'infern. Un infern on els actes que ha marcat el teu destí t'abrasen la memòria com ferro roent. He passat 20 anys davant d'aquesta finestra, davant del meu propi adversari. ¡No entiendo! ¡Se lo voy a contar todo! ¡Bombas! ¡Greta!